Recepta: torrada de ricotta amb pera calenta i mel. Biocop ens ensenya una recepta de tosta de ricotta amb pera calenta i mel per als nostres esmorzars. Al·lèrgens, gluten, traces, mostassa i derivats, traces, soja i derivats. Temps de preparació, 5 minuts. Temps de cocció, 5 minuts. Temps empleat, 10 minuts. Número de comensals, 1. Temporada de l'any, tot l'any. Dificultat, molt fàcil. Tipus de cuina, mediterrània. Categoria del plat, berenar, esmorzar. Ingredients: pa de camut, una pera verda, ricota al gust, mel al gust, passes. Pas 1. Estem formatge ricota al gust sobre una llesca de pa de motlla de blat camut de Biocop. Reserva. Pas 2. Talla la pera a rodanxes fines. Pas 3. Escalfa la pera pels dos costats a foc mitjà en una paella o planxa. Pas 4. Passa la torra i per sobre afegeix mel. Una recepta de Biocop a biofarma.es.